Quan jo feia la tesi, una de les meves directores de tesi es coneixia les estrelles en què treballàvem pel nom, és aquesta estrella. Clar, perquè treballàvem amb un fitxer, una mostra de potser 1.000 estrelles, com a molt. Estic parlant de l'any 89, 90, 91. Clar, mica en mica hem anat treballant en cada vegada més i més estrelles. Hem arribat ja a no saber els noms de les estrelles, tens números, i cada vegada fas un tractament més estadístic. El satèl·lit Hipparcos doncs, ja va generar un catàleg de 100.000 estrelles, que en aquell moment doncs, ja era un volum impressionant. De fet, una de les preocupacions que tenien quan estàvem preparant el catàleg Hipparcos era com distribuirien en aquell moment munt de dades. La tecnologia ens va avançar i quan se va distribuir, es va distribuir amb un CD. I ara estem treballant en la missió Gaia, que no seran 100.000, no seran 1.000 milions d'estrelles. Això també ens ha tornat a canviar una mica el paradigma. Ja no parlem de jo tenir un fitxer de dades al meu ordinador, o ni tan sols un DVD o un CD. Ara ja estem parlant de que el que hi haurà és una gran base de dades, un gran arxiu de dades, en algun lloc accessible a través d'internet, o potser ni tan sols en un lloc, potser en el futur ja estarem parlant d'alguna cosa en un núvol que no sabràs ni on és, i que llavors jo treballaré remotament, tindré les meves dades, enviaré els meus programes i treballaré amb elles. Llavors ja no em sabré els noms de les meves estrelles, o me'n sabré alguns, però, sinó que treballaré en grans mostres de dades. És un canvi de mètode, de visió, de paradigma. Well, there's this extraordinary gap between all the devices that we use every day and the ways in which those devices actually run and the systems and the data that they actually use. There's an extraordinary gap in understanding there. I mean, the cloud is a very strange construct. It's this idea of sort of something that's far away, it's fluffy, it's amorphous, it changes, and it's not very useful in actually understanding what data does in the world. And instead of like looking at the cloud as a metaphor, what if we actually went and investigated the spaces where data is stored and processed? What if we looked at the way that data is transferred and you know, the way that data actually inhabits the world? And that, I think that's a more interesting approach, to actually look at the phenomena and materiality of it, rather than looking at these strange metaphors. Jo sóc el responsable d'un centre crític de processament de dades del CERN, que està aquí a la Universitat Autònoma de Barcelona. I bàsicament nosaltres tenim una petita part d'aquestes dades, que tenim 300.000 terabytes repartits per tot el món, i tenim 8.000 terabytes de dades que les hem de processar de manera que els científics puguin analitzar i extreure una informació útil d'aquestes dades. Doncs en el món tenim uns 170 centres públics que estan distribuïts en universitats i centres de recerca, que estan interconnectats amb fibres a 10 gigabits, de 10 gigabits fins a 100 gigabits. Ara hem fet les primeres proves de connexió transatlàntica a 100 gigabits per transmetre dades científiques. I think Facebook in particular, with their new data center, really went a long way to talk about it as an interesting piece of architecture and to talk about the kind of energy that data centers use. There's a reason the Facebook data center is in the Arctic, because it's cold. It means that you need to use less air conditioning. So there's a sort of realization that people are starting to question, you know, where does my Facebook data go? And what kind of company is Facebook? You know, we build a data center in northern Sweden because we want to have a certain image, we want to give people a certain image about Facebook and a way to think about it. And, you know, to actually let people know that data uses lots of energy and this is how we cope with it. Tenir un centre de dades en aquesta magnitud és una cosa força complexa perquè has d'anar creixent i renovant equips cada certs anys i sobretot has d'anar fent créixer el centre de dades amb tecnologies innovadores per poder estalviar energia perquè córrer tot aquest processament doncs, té un gas energètic força important. Doncs aquí tenim tècniques innovadores de free cooling, que és intentar agafar aire de fora per ficar-lo dintre del centre per minimitzar costos d'aire condicionat. Doncs les col·lisions que es produeixen al CERN, a l'accelerador LHC, produïm milers i milers de milions de col·lisions. D'aquests milers i milers de milions de col·lisions busquem patrons molt concrets que ens permetin buscar nova física, com per exemple el descobriment que hem fet fa poc del bosó de Higgs. Doncs podríem dir que hem trobat el bosó de Higgs perquè tenim un excés de tots aquests milers i milions de col·lisions de l'ordre d'uns 1.000 successos que són compatibles amb el bosó de Higgs. Llavors intentem buscar l'agulleta en el pallà de tot l'entramat que tenim de dades. Doncs a dia d'avui no es pot entendre, de fet, que quasi cap disciplina científica que no estigui associada a computació.
I de fet l'LHC, el volum de dades que està generant, doncs el 2020 haurem generat un exabyte de dades, que això vol dir doncs, 1 milió de terabytes de dades. Això realment és molta informació i necessitem desenvolupar eines noves per poder tractar i entendre aquesta informació digital. It's quite extraordinary to think that when you're poking at that touchscreen, you're creating interactions that are happening thousands of miles away in data centers.